Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la presentació del Memorial a les Víctimes del Franquisme d'Oliva. La primera cosa que volem fer és expressar la nostra alegria per comprovar que tantes persones de nombrosos àmbits de la nostra societat hagin volgut compartir un moment tan esperat amb els familiars de les víctimes. Director General de Qualitat Democràtica, Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern. Diputat Provincial de Memòria Democràtica. Alcaldessa i Corporació Municipal d'Oliva. Edils dels ajuntaments de Paterna, Sueca i Gandia. Presidents i membres d'associacions memorialistes i de familiars de víctimes de la dictadura. Historiadors, arqueòlegs, investigadors i representants de tots els àmbits de la cultura, la ciència i el coneixement. Amigues i amics, a totes i a tots, moltíssimes gràcies per estar avui ací. Em diuen Blai Gisbert i el meu besavi Lluís el van afusellar el 19 de desembre de 1939. És una de les 68 persones d'Oliva que van ser assassinades després de la guerra per la seva vinculació amb la Segona República. I com podeu comprendre, és un orgull que hagi recaigut sobre mi la preciosa responsabilitat de presentar aquest acte. Hem intentat que el d'avui, en coherència amb el mateix monument i els principis que l'inspiren, siga alhora un acte reivindicatiu, però respectuós, modest, però digne i emotiu, que parle de memòria, però que mire al futur. Per a fer-ho possible, escoltarem la intervenció de les persones que millor ens poden explicar el significat i la transcendència del lloc on ens trobem. Alguns dels descendents més joves de les víctimes ens ajudaran a fer un homenatge a la seva memòria. Comptarem amb l'acompanyament musical del quartet de corda d'alumnes del Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva. També escoltarem la cantant Maria Bertomeu i el guitarrista Germà Borràs. En els darrers anys hem començat per fi a veure canvis significatius respecte al tractament que donem a una part de la nostra història recent. Un exemple clar és el fet que actualment el nostre Ajuntament compta amb una regidoria de memòria democràtica. El seu responsable ha tingut en compte les consideracions dels familiars de les víctimes i ha treballat amb ells de manera pacient i incansable, des del primer moment, per a aconseguir el resultat que avui presentem públicament. Per tot això, la primera intervenció correrà a càrrec de Josep Escrivà, regidor de Memòria Democràtica d'Oliva. Bon dia a totes i tots. No vull estendre'm en el meu discurs i agrairé de forma generalitzada la vostra assistència a aquest acte d'inauguració del Memorial de les Víctimes del Franquisme. També vull aprofitar per excusar a tanta gent que no ha pogut vindre per raons sanitàries i ens han avisat que és un pesar molt gran no estar així nosaltres, però han d'estar en casa confinats. El meu discurs comença així. La memòria democràtica és una qüestió col·lectiva que hauria de ser d'interès comú per a tota la ciutadania i, com a conseqüència, interès de tots els representants polítics, sense importar la ideologia ni les afiliacions polítiques. La memòria democràtica és la memòria comuna de les persones que pensem que la democràcia és el sistema que millor pot representar els interessos generals de forma pacífica. En aquest sentit, en esta legislatura es va crear per primera vegada a l'Ajuntament d'Oliva la regidoria de Memòria Democràtica, perquè creiem que és molt important que la recuperació de la memòria es faça amb el suport de les eines de gestió i representació de la ciutadania en general, és a dir, des de les institucions públiques. Això no significa que la recuperació de la memòria democràtica d'Oliva comenci així. La necessitat de recuperar la nostra memòria comença de la mà de les famílies de represaliats, ara fa més de 40 anys, una vegada entrats en l'actual democràcia. Des d'aleshores s'han fet molts intents, s'han fet diverses accions, alguns actes, però no és fins l'arribada de la legislatura anterior, des del 2015, quan a Oliva es comencen a programar esdeveniments de forma recurrent, quan es prenen les mostres d'ADN dels familiars de les víctimes del franquisme i quan es realitza aquella pel·lícula documental que ens explica molta part de la nostra memòria.
En definitiva, quan en Oliva comencem a transitar els camins de la memòria. És cert que prèviament s'havien fet certes investigacions que eren el germe de la visió panoràmica d'aquells paisatges de guerra, com també s'havien publicat algunes investigacions locals sobre la matèria gràcies a l'editorial de la revista Cap d'Ells. Com he comentat, la memòria democràtica d'Oliva no comença així. Els treballs de Vicent Gavarda, la publicació dels llistats al web municipal i el treball incessant dels nostres investigadors locals, que molts d'ells estan així presents, han sigut punt de partida per obtindre un llistat sistemàtic de les víctimes al nostre municipi. La memòria democràtica no ha començat així, però este sí que és l'inici memorialístic per divulgar els noms de represaliats del franquisme i per equilibrar la balança completant els llistats de les víctimes derivades de la Guerra Civil en el nostre municipi. Vaig agafar un testic de relleu d'unes polítiques memorialistes iniciades amb seny i amb respecte a les víctimes i pels seus familiars. Una vegada acabat de nomenar regidor vaig conèixer a Teresa Llopis i la primera tasca que es vam embarcar va ser la de tramitar amb la Diputació de València l'exhumació de la fossa Cent, del cementeri de Paterna, una fossa amb 5 veïns d'Oliva. Recorde que vam realitzar la primera reunió amb el diputat de Memòria Democràtica Ramiro Rivera, que avui ens acompanya. Moltes gràcies per atendre'ns, senyor Rivera. Més enllà d'això, en este maleït context pandèmic, hem fet memòria cada abril. Hem afegit de manera transversal la memòria democràtica en diversos actes que celebra l'Ajuntament. Jo sent que teníem una senda marcada i vaig agafar aquest testit de relleu en el qual estava l'objectiu de la construcció d'un memorial democràtic amb tots i cada un dels noms de les víctimes del franquisme. Fita que hem aconseguit treballant junts de la mà dels familiars de les víctimes i amb el consens d'un ampli espectre polític de la Corporació Municipal de l'Ajuntament d'Oliva. La llegenda d'este memorial, que podeu llegir inscrita en la placa de pedra, l'hem consensuada entre els grups Projecte Oliva, el Partit Socialista i Compromís. Un consens ampli que representa 17 edils de 21, és a dir, un 80% de la representació política municipal. Jo crec que és algo en el que podem estar molt orgullosos. Això no s'aconsegueix polaritzant les postures polítiques. Això s'aconsegueix treballant i fent reunions en tots els despatxos dels grups polítics. Això s'aconsegueix amb molta empatia i generositat de totes les parts. En aquest aspecte vull agrair les contribucions de Maria Josep Llorenç, d'Anna Morell, les aportacions de Joan Mata i Yolanda Pastor i també agrair especialment a David González en primer lloc i agafant el seu testig a Yolanda Balaguer per confiar en mi esta tasca tan delicada per a les famílies i tan important per a la qualitat democràtica del nostre municipi. No puc passar per alt la tasca de Vicent Canet o Vicent Malonda ni tants altres regidors que des de la vessant cultural o patrimonial han obert camí en esta senda que transitem dels camins de la memòria. Eixe seny, eixa pedagogia i eixa búsqueda activista amb criteris historiogràfics, este diàleg ben allunyat de l'estèril polarització política. Pense que en aquest assumpte a Oliva hem sabut sembrar la llavor política de la qualitat democràtica i d'això hem d'estar ben orgullosos. També cal posar en valor la generositat dels familiars de les víctimes del franquisme, que dintre d'aquest consens han sigut una part més. Han format part de l'exercici participatiu per construir aquesta visió comuna d'allò que simbolitza per a ells este memorial, sense cedir a les ciències ni a la veritat. Amb tot plegat, aquesta escultura que avui presentem és un memorial democràtic des de l'arrel. Té el nom, perquè es diu Memorial Democràtic, té les formes perquè s'ha treballat de forma democràtica i té el consens perquè així ho siga. I l'hem construït en el cementeri d'Oliva com no podríem imaginar-nos d'una altra manera. Com podríem justificar, si no, la negació a que una família puga retre honor o dol a un pare, a un avi, a un tio o a qualsevol altre avantpassat? Com es podria explicar la negació d'indagar i donar a conèixer la nostra història, que per fosca que siga, seguim tenint dret a fer memòria i l'obligació de construir-la junts? En definitiva, en algun moment calia que entre totes i tots recordàrem a les víctimes del franquisme del nostre municipi i ho fèrem com ells ho mereixen.
I concloem, des de la radicalitat democràtica, agrair a totes les parts el talent mostrat en el procés de creació d'aquest memorial democràtic de les víctimes del franquisme. Moltes gràcies. Josep Colomar, l'autor del memorial, ha treballat com a arquitecte municipal d'Oliva durant 25 anys i posteriorment ho ha fet a l'Ajuntament de Gandia, on va ser anomenat cap d'àrea d'urbanisme. També ha exercit de professor associat de la Universitat Politècnica de València. Però el nostre projecte no requeria només d'un bon currículum professional, sinó de sensibilitat. Estem parlant d'una persona preocupada per la recuperació de la memòria democràtica i per totes les injustícies que provoca la seva ocultació, que es mostra solidària amb els que les han patides i les pateixen. Podríem dir que ja era un amic d'Arfo abans que l'associació existira. Quan li van proposar la idea, va acceptar l'encàrrec amb responsabilitat i il·lusió i s'hi ha dedicat de la mateixa manera des del primer moment fins a l'últim. El resultat és una obra que expressa la transcendència del seu significat a través de la sobrietat i la puresa de formes i materials. A més, volem agrair públicament a l'autor que hagi treballat de manera íntegrament altruista i desinteressada. Josep Colomar ens ha fet un regal magnífic i està avui ací per a parlar-nos de la seva creació. Bon dia. Quan se va proposar redactar el projecte de memorial, em va invadir el record de la visita feta en companyia del meu cosí Toni al cementeri de Paterna. La visió de les tombes obertes on Arqueoantro havia començat els seus treballs em va impactar molt profundament. La visió de les restes de tàssers estimats, treballades en el fons d'una fossa sense nom i sense identitat, va provocar en mi una emoció que m'acompanyarà tota la vida. Posteriorment, al visitar el paredor, el famós paredor d'Espanya, on tantes víctimes van entregar el seu últim alè de vida i d'existència, van fer que en conjunt volguera recrear de forma simbòlica eixa sensació tan sentida. En pocs elements i en la sinceritat expressiva dels materials empleats. Per tant, ací tenim una fossa on les restes estimades de la calç i dels ossos allí ocultats venen representats per unes pedres blanques sense nom i sense identitat. I ací tenim el símbol d'un mur sobre el que van arrebatar els últims instants de vida i van pretendre arrebatar-los la dignitat i la identitat. Han passat més de 80 anys, massa anys. És moment de recuperar i reparar aquesta injustícia i aquest oblit. És per això que ara, en el memorial, sorgint del fons de la fossa, les pedres blanques es transformen en noms i cognoms en la identitat d'éssers estimats que allí han estat ocultats. I formen una escala que puja cap a la llum d'una finestra oberta per sempre
per a reparació, per a coneixement i reconeixement de tots nosaltres. Tot això precedit per la nostra olivera, símbol de pau, símbol de concòrdia, símbol de cultura i símbol de permanència. Plantada sobre terra de Gandia, de Sueca i de Paterna, que durant tants anys ha acollit aquestes estimades restes dels nostres enyorats familiars. Moltes gràcies. Des d'avui, els noms de les víctimes ja es poden llegir en este memorial. Han eixit per fi de la foscor de l'oblit públic al qual els havien volgut condemnar. Per a celebrar-ho, escoltarem els seus noms en la veu dels més joves, les veus que representen la finestra del present i del futur a la qual es projecta la seva memòria. Sheila Morató Iglesias, Alba Llorca Martín, Tomàs Iniesta Llopis, Marisa Mayans Cervera, David Pastor Pla, Arnau Gisbert Berbegall, Rubén Escrivà Bolo, Salvador Bernabéu Monllor, Juan de Besa Mezquida, Juan García Oliva, José Mayans Parra, José Mestre Parra,
Jesús Ramón López, Eusebio Romero Morales, Pedro Romero Morales, Vicent Savall Gómez, José Bolinches Barber, el meu besavi. José Ramón Camps Barber, Pedro Crespo Luna, Antonio Esteve Morató, José Esteve Pastor, Higinio Granell García, Manuel Mestre Barreres, Vicente Morera Pulve, Tomàs Álvaro Torres, Llorenç Calatayud Colom, el meu rebesavi. Francisco Arlandis Pellicer, Federico Peiró Rodríguez, Vicent Soler Escrivà, Vicent Torres Pons, Vicent Alemany Mestre, José Català Benavent, José Morató Cendra, José Frasquet Jordà i Blai Llopis Cendra, el meu besavi. Vicent Llorca Climent, Batiste Cifres Roig, Francisco Castillo Tomàs, Francisco Cotaina Sáez, Miguel Crespo Martínez, Alberto García Savall, Bautista Moyà Ardit, Francisco Parra Boscà, Vicent Piera Maíquez, Vicent Mayans Llopis, el meu besavi. Alfons Gavila Peiró, Salvador Maurí Alemany, Vicent Soler Hortolà, Vicent Savall Cànovas, Salvador Català Climent, Vicent Jordà Savall, Vicent Mañó Mestre, José Maria Domènech Morant, Vicent Savall Cotaina, el meu rebesavi. Francisco Pons Coig, Félix Vallecillo López de Medina, Blas Navarro Cañamás, Vicent Oltra Escrivà, Adolfo Gomar Ferrando, Vicenta Mena Maíquez, Antonio Pous Llorenç, Fernando Vidal Roger, Salvador Maurí Feliu, Vicent Mena Escrivà, Vicent Mollà Pasqual, el meu besavi. Francisco Peiró Roger, Angelina Barber Pastor, Enrique Vives Masquefa, Batiste Moncho Pérez, Arturo Sansalani Pérez, Manuel Rodríguez López, José Martínez Mateos, Antonio Morera Pericàs, Vicent Fuster Marco i Lluís Gisbert Soto, el meu besavi.
Darrere de cada un d'estos noms hi havia una vida, una família i una història personal que van quedar destruïdes. També hi havia alguns denominadors comuns en aquella tragèdia, de ser conscient de perdre la vida, tot i saber-se innocents. En la majoria dels casos, el seu record s'ha mantingut dins l'àmbit familiar i ha anat travessant generacions oralment. Però les darreres cartes de les víctimes ens ajuden a comprendre com van viure el seu drama i, a pesar de tot, la integritat que van mantindre fins a l'últim moment. Hem volgut recuperar avui alguns fragments d'aquells escrits per a que revivim les seues últimes paraules. Carta d'acomiadament. Hores abans de ser afusellat, el veí Alfonso Gavila Peiró, el dia 29 d'agost de 1940. Era el germà del meu avi. No va tindre descendència, ja que l'empresonaren en tan sols 17 anys i l'afusellaren abans de complir els 20. Aquesta és la carta d'un jove acomiadant-se dels seus. Querida madre, hermanos y cuñados, espero que al recibo de esta tan triste y lamentable tarjeta estén disfrutando de la más completa salud. Yo en este momento, un poco triste. Querida madre, hermanos y cuñados, como presiento, las cosas van mal y veo venir el destino que me reserva esta vida tan miserable y egoísta. Me despido de ustedes para que en mis últimos días de vida no digan que no me he acordado de toda la familia. De mi parte, un fuerte abrazo a todos aquellos que en vida se han acordado de mí, que no sufran por mí, porque no sacarán nada. Se hacen la ilusión de que me he ido muy lejos, pero que estoy en vida. Adiós para siempre. No os podré volver a ver. Tened ánimos. Madre, solo estoy un poco nervioso, pero es poca cosa. Solo les pido una cosa, que no me olviden, que me tengan presente. Madre, mi última voluntad es que no me pongan con nadie. A usted, querida madre, con todo mi respeto de hijo, me apoyo en su frente, sobre su pecho, en el que todo es puro, noble y bueno. Su hijo que no se olvida hasta la última hora de su vida. Adiós, amigos. Os ruego que no padezcáis por mí, que solo serán unos minutos. Tened ánimos, que yo marcho con todo el conocimiento. Madre, no llore por mí, porque fui un mal hijo y le pido perdón en mis últimos minutos de vida. Últimes paraules del meu besavi Vicent Alemany Mestre. Apreciada Consuelo, la presente es para notificarte que se me acusa de pena de muerte. Quiero que sepas que mi honra y mi honor, a pesar de lo que muchos puedan decir, los tengo completamente limpios. Por lo tanto, no tienes por qué ir con la cara agachada, sino al contrario, con la cara muy alta. No tienes por qué avergonzarte de nada ni de nadie. Has de tener valor para afrontar todas las adversidades de la vida. Déjame decirte lo que está guardado más adentro de mi corazón. Quiero confesarte una vez más mis últimos sentimientos hacia ti, cuajados de amor y ternura. Tú has sido mi única ilusión junto con nuestros queridos hijos. Edúcales y hazlos hombres, ya que yo no tendré la suerte de poderlo hacer. Ya llega el momento en que te voy a abandonar. Te pido que me perdones, pues bien sabes que ni un momento dejé de amarte. Recibe 1000 besos y abrazos de tu esposo Vicente, que te ama sinceramente, y despídeme de mis hijos. Cuéntales la verdad de su padre tan desgraciado. Adiós a mis padres y hermanos. Vaig a llegir-vos l'últim que va escriure el meu besavi Vicente Savall Cotagna.
on va escriure en una fotografia tamany carnet les últimes hores de vida del 24 d'agost de 1942, en la celda número 33, primera galería de Paterna. Adiós, Vicenta, te espero en el otro mundo. Vicenta, en estos momentos de vida que me quedan, me despido de ti y de nuestra amada hija. Conserva mi mala letra que está escrita del hombre que más te ha querido en el mundo. Da 1 millón de besos a Bizantica y a tus padres. Pues yo, hasta los últimos momentos de vida, os tengo en mente. Adiós, mi querida esposa y mi querida hijita. Vaig a llegir el fragment de l'última carta del meu besavi Blai Llopis Cendra a la seva dona Trinidad Sanchis i al seu fill Blai Llopis. En Valencia, cárcel de San Miguel de los Reyes, a 2 de noviembre de 1939. Apreciable esposa y mi querido hijo, es la última carta que os dirijo, por ser el día del fin de mi vida, y por este motivo no te digo nada de mi estado de salud, porque para nada me sirve. Ten valor para afrontar esta situación amarga que atravesáis en estos momentos. Es así como lo llevaba escrito desde el día en que nací. Tengo el lápiz en la mano, y no sé si la mano podrá ayudarme a finalizar esta carta, motivo de estar temblando. Es mucho lo que me recuerda a mi cabeza. Son muchas las palpitaciones que me da el corazón por ver que os voy a dejar para siempre, que ya no os tengo que ver más. Son muchas las lágrimas que salen de mis ojos, es mucha la pena que tengo, porque lo que me va a ocurrir hoy es una injusticia, un error que tienen ciertas personas. No me merezco este castigo. Si yo hubiera sido malo, si yo hubiera matado o robado, tendría consuelo, porque es la justicia quien lo manda. Pero no interviniendo en nada de todo esto, sí que tengo pena que lo pague así. Será Dios quien lo tendrá en cuenta para castigar a los inductores de mi muerte. Te ruego, transmitas mi último recuerdo de despedida, para siempre, a toda mi familia y a la tuya, amigos y amigas y vecinos. Dales un abrazo a mis queridísimos padres y a mis queridos hermanos. Dale un beso a mi Madre Santa. Dale otro a mi Padre querido que tanto se ha preocupado en darme educación. Diles que me perdonen. Diles que los llevo en el corazón al otro mundo. Y tú, mi amada Trinidad, corazón santo y bueno, abrázate a nuestro Hijo. Bésale la frente y las mejillas todos los días. Ese pedacillo de carne mía, ese hombrecillo sabio que me dejo. Y así recordarás a su padre, y le harás recordar a él, mi hijo tesoro querido, yo que deseaba haberle hecho un hombre, ver el final de su inteligencia. Cuídalo, edúcalo, que si tenéis salud podrás gozar de su sabiduría. Adiós a todos. Este es el final de vida de un hombre honrado y trabajador, que después de algunos meses de cárcel muere fusilado por los hombres que dicen ser humanitarios. Tu esposo, que os lleva en el fondo del alma y repite abrazos y besos a mis padres y hermanos y a toda la familia, y que le des 1 millón de besos a mi hijo. Y tú recibirás los últimos abrazos y besos de tu esposo que siempre te ha querido. Blai Llopis. Carta d'acomiadament del meu besavi José Morató Cendra, minuts abans de ser afusellat, dirigida a la seva família. Querida esposa e hijos, solo unas letras para despedirme de vosotros. Muero tranquilo. A mis padres y hermanos, adiós a todos. Abrazos, Pepe. A continuació parlarà la presidenta de la nostra associació. És una sort per a la causa de la memòria democràtica
comptar amb persones com ella, que ens recorden el relat, encara poc valorat, de les nostres besàvies, el de les que van demostrar una tenacitat i una resistència admirables sense deixar mai de ser un exemple de concòrdia i solidaritat. Teresa Llopis ha pres el testimoni de la reivindicació familiar i s'ha convertit en un motor per a tots nosaltres, un motor de persistència inesgotable i de fermesa indestructible, de treball silenciós i incansable, però que sempre funciona amb empatia i altruisme. Constant en l'esforç per aconseguir les nostres reivindicacions i la seva difusió, explica amb claredat i força la injustícia del drama de les víctimes del franquisme i col·labora en totes les iniciatives on pot aportar la seva ajuda, però sempre ho fa amb generositat i respecte. Té la paraula Teresa Llopis. Estic emocionada amb aquesta presentació, Blai. Crec que mai m'havien dit paraules tan boniques. Bé, m'escolteu bé? Bon dia a totes i tots. Bon dia d'un dia tan especial. Avui és una jornada de plenitud i satisfacció per a totes aquestes famílies que ací estem reunides. Un dia de just reconeixement, de record, d'homenatge a les víctimes de la repressió franquista, a totes aquelles persones que van ser objecte de la barbàrie, de la desraó i la injustícia. Aquestes 68 són les nostres. Aquestes 68 persones van ser assassinades pel règim franquista en la seva lluita per defensar una república legítimament constituïda. Els van assassinar entre juny de 1939 i maig de 1944. Ja havia acabat la guerra. Deien que eren ja temps de pau. I és avui, 8 de gener de l'any 2022, 83 anys després, que anem a treure'ls a la llum d'aquesta ciutat. I els volem treure a la llum perquè és en Oliva on van treballar, on van criar els seus fills i filles. Ací és on van ser empresonats i en molts casos torturats. I és des d'Oliva d'on van eixir per a trobar-se tots ells i elles amb la seva injusta mort. 8 d'ells la van trobar a Sueca, on estan soterrats. Altres 11 a Gandia, on estan tractant de localitzar-los per a poder exhumar-los i identificar-los. I els altres 47 homes i 2 dones estan a Paterna, en les fosses 100, 111, 112, 114, 115, 126, 127 i 128. A molts d'ells i d'elles ja els han tret de les fosses de l'horror. La majoria han estat exhumats per l'Associació Científica Arqueoantro i al seu cap l'arqueòleg i amic Miquel Mezquida, fill d'Oliva també. De fet, moltes d'aquestes víctimes ja es troben en processos d'identificació genètica. Alguns pocs ja estan ací, en aquest cementeri d'Oliva, soterrats junt a les seues famílies, per fi. El professor Santos Julià diu que la democràcia ha d'assumir tot el passat, que una democràcia que intenta enfrontar la memòria d'una guerra civil on hi ha records de matances dels dos costats enfrontats, el que ha de garantir és que totes les memòries tinguin espai per a manifestar-se.
i avui és el dia de manifestar la nostra memòria en aquest espai. La memòria d'aquestes 68 víctimes. Avui és el seu dia, el seu i el de les seues vídues, el de les seues companyes de vida i el dels seus fills i filles. Maria Morató, Llorenç Calatayud, Carlos Navarro, José Albero, quin honor més gran tindre-vos ací avui amb nosaltres. I vull nomenar també als que per motius de salut no han pogut assistir, però estan feliços de que nosaltres estem junts ací. Félix Vallecillo, Rosalía de Besa, Consuelo Bolinches, María Mestre, Salvadora Esteve. I un record emocionat per a tants d'ells i d'elles que ja ens han dit adeu i que tant van desitjar veure aquest memorial en reconeixement als seus pares. I és que mai va haver pau per als vençuts. És cert que va haver dolor en tota la societat, però sols una part va ser la vencedora. I els vencedors van escriure la història i van ajustar comptes. El culte als caiguts va ser sempre un element essencial per al règim franquista. Però què va passar amb els nostres vençuts? Qui els va conhortar? Qui els va reconèixer la seva entrega? Qui? Quan? Ningú. Mai. I és ara per fi, quan els que van defensar la legalitat enfront dels colpistes reben el respecte que es mereixen. És cert que és molt tard, és tard, però per fi els donem veu. Donem veu als que van ser obligats i obligades a callar. Donem veu a les famílies, a qui se'ls va negar fins i tot expressar el seu dol per tant de dolor i mort arrossegades en silenci. Avui l'Ajuntament d'Oliva fa un pas endavant que era més que necessari. Per fi, les institucions entenen la necessitat de posar-se del costat d'aquestes víctimes. Gràcies. Gràcies per la vostra sensibilitat. És imprescindible agrair-vos tot el treball envers aquesta causa. De fet, ja fa 28 anys, el 25 de maig de 1994, que un grup de fills i de filles d'aquestes víctimes va sol·licitar a l'Ajuntament d'Oliva la construcció d'un memorial que mostrara els noms i els cognoms de seus pares, que donara a conèixer la seva existència en el poble. Però no fou fins l'any 2019, després de 25 anys de reivindicar-lo, quan l'exalcalde d'Oliva, David González, acollia amb gust la proposta, aquesta vegada presentada per Arfo. Des del principi ens va entendre i ens va recolzar. No puc més que donar-li les gràcies més sentides. A ell i a altres persones importants en la consecució d'aquest memorial, i una d'elles és Vicent Canet, que ens va donar la primera informació sobre les famílies d'aquestes víctimes i ens va animar a continuar amb la idea. I si de localitzar a familiars parlem, com no agrair l'ajuda a tots els historiadors i historiadores locals que treballen constantment per descobrir la nostra història. Joan Morell, Emi Girau, Txelo Miñana, Vicent Estruc, i Pura Peiró i Vicent Malonda, que minuciosament ens han proporcionat les dades necessàries per a poder trobar-nos i augmentar així esta gran família que a dia d'avui és Arfo.
Gràcies a Josep Colomar, amic, exquisit professional, delicat i sensible en el seu saber fer. Gràcies per haver-nos regalat aquest sincer i digníssim disseny que ara ja formarà part del nostre poble. I per suposat, a l'equip tècnic que l'ha fet possible, encapçalat pel també net d'una víctima, Vicent Mayans. Gràcies a Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva, per haver-nos proporcionat aquesta preciosa olivera que per sempre acompanyarà els nostres. Gràcies moltes als membres d'aquesta associació, que cada dia sent més forta. Gràcies a tots i cada un de vosaltres. No sabeu que gran satisfacció puc sentir en veure la participació dels més joves d'aquestes famílies. Som valentes i fortes i sou molt bons. Heu regalat al poble la lectura més íntima que ha existit al si de les nostres cases, la lectura de les seues últimes paraules. Sou generosos, en realitat teniu a qui semblar-se. Deixeu-me mencionar a Toni Gisbert, secretari d'Arfo, company indispensable en aquest procés que ens ha dut fins ací, avui, a gaudir d'aquesta jornada. I, com no, agrair a Josep Escrivà el seu treball constant, la seva ajuda continuada, el seu esforç incondicional i, per què no dir-ho, la seva amistat. Comptar amb la seguretat de tindre l'atenció necessària en qualsevol moment té un valor incalculable. Gràcies a tots i totes els que d'una manera o altra heu estat amb nosaltres. Gràcies per haver-nos entès i per emprendre aquestes dignes accions per la memòria. I és que les tasques de la memòria democràtica no es fan pels morts, perquè els morts ni senten, ni pateixen, ni necessiten més descans ja. Els qui necessitem descans som els vius, som els familiars que encara estem buscant les seues restes per a donar-los justa i digna sepultura. Però també el conjunt de la societat, que lluny d'oblidar lo corregut, ha de recordar-ho, perquè en l'acte de recordar està la garantia de l'aprenentatge i amb ella la de no repetir aquestes horroroses injustícies. Avui els seus noms brillen en aquest digne memorial per tal que mirem tots al futur, per tal que entre totes i tots, amb idees diferents, treballem per un món on la democràcia i la llibertat mai més es posen en judici. M'agradaria acabar la meva intervenció recordant la resolució de la Comissió dels Drets Humans 1999/34 sobre la impunitat, que diu: que reconeix que per a les víctimes de violacions dels drets humans el coneixement públic del seu sofriment i de la veritat sobre els autors d'aquestes violacions és essencial per a la rehabilitació i la reconciliació. Hem de reconèixer, protegir, restituir, investigar i difondre la memòria històrica de les víctimes del període franquista per a convertir-la en la memòria comuna i col·lectiva. I això hem fet avui. Quin dia més especial per tots ells i totes elles. Moltes gràcies. Gràcies. Escoltar les seues paraules
en veu dels seus besnets i besnetes, ens ha apropat als nostres avis. Els hem pogut escoltar. Eren persones de bé. Ens sentim orgullosíssims de ser els seus descendents i com ells ens manen en aquestes seues últimes cartes, caminem amb la mirada neta i el cap ben alt. A nosaltres ens van arrabatar la possibilitat de conèixer-los, de saber com eren i compartir la vida amb ells. I a ells els arrabataren la vida i mai saberen que tenen uns nets i netes que es recorden, els homenatgen, es busquen i es reivindiquen sense descans. Mai saberen que tenen uns besnets i besnetes valents i compromesos que segueixen la seva estela, les seues passes decidides. Mai van poder saber que van deixar una llavor tan neta, tan sana i bonica, com estos xiquets i xiquetes que avui depositaran al peus d'aquesta olivera la terra de Gandia sueca i paterna, la terra dels pobles que els han acollit des de que els assassinaren, la terra dels pobles on van perdre la vida. I eixa terra ens agermana, i esta olivera d'ella s'alimentarà per donar l'ombra més digna que mai ningú ha pogut contemplar. Roc, Fuster, Maians. Mira, Roc. Jordi, Oltra, Llopis. Anna, Oltra, Llopis. Maria, Llopis, Frasquet. Carmela, Llopis, Frasquet. Rubén, Escrivà, Polo. Pau, Escrivà, Bolo. Martina, Vega, Gavilà. Laia, Forrat, Camps. I Leo Pérez Llorca. El Memorial a les Víctimes del Franquisme és una iniciativa d'ARFO, l'Associació de Represaliats pel Franquisme d'Oliva, i una antiga i persistent demanda dels familiars de les víctimes que s'ha fet realitat ara per la decisió i voluntat del nostre Ajuntament. És molt important que destaquem este fet. Quan parlem de reparació, de reconciliació i de garantir la no repetició dels fets que ens ocupen,
no estem parlant d'idees que afecten només a un grup de famílies, sinó de valors que han d'estar profundament arrelats en el conjunt de la nostra societat. És per això que l'última intervenció d'avui correrà a càrrec de la persona que representa democràticament la ciutadania d'Oliva i el seu compromís amb la recuperació de la memòria democràtica, la nostra alcaldessa, Yolanda Balaguer. Presidenta d'ARFO, Associació de Represaliats Franquistes d'Oliva, senyora Teresa Llopis. Familiars de les víctimes ací presents. Director General de Qualitat Democràtica, senyor José Ignacio Pérez. Director General de l'Institut Valencià d'Estadística, senyor David González i exalcalde d'Oliva. Diputat de Memòria Democràtica, senyor Ramiro Rivera. Companys de corporació de l'Ajuntament d'Oliva, edils de Paterna, Sueca i Gandia, i a tots els assistents que avui ens acompanyeu en aquest acte tan emotiu, gràcies per la vostra assistència. La recuperació de la memòria històrica és una tasca essencial per a enfortir la qualitat democràtica de la nostra societat, construir una memòria democràtica basada en evidències historiogràfiques, però que també contemple la memòria oral dels fins al moment en què estan silenciats. És un exercici molt bonic i necessari per a generar una societat més tolerant. Invertir en la recuperació de la memòria és invertir en futur, el futur d'una societat millor que coneix el seu passat. Avui inaugurem el Memorial de les Víctimes del Franquisme d'Oliva, un memorial que té com a objectiu nomenar a tots i cada un dels assassinats en temps de pau. Més de 40 anys després d'entrats en democràcia, per fi el cementeri d'Oliva allotjarà els noms d'aquells veïns del nostre municipi que la dictadura ens va arrabassar. Oliva tindrà un lloc per a retre l'homenatge a les víctimes i els familiars tindran un lloc on poder honorar el dol als seus avantpassats. Actualment s'està treballant de forma alineada des de totes les institucions, però cal seguir donant suport a les associacions de familiars de les víctimes represaliades perquè la tasca continue. Suport que des de l'Ajuntament d'Oliva sempre tindreu. Com a alcaldessa i representant del municipi d'Oliva, desitge que les investigacions forenses derivades de les exhumacions de les fosses de Paterna, Sueca i Gandia donen resultats positius i pugueu identificar els vostres familiars per donar-los sepultura digna allà on estiguen. De moment, el memorial es recordarà i servirà de referent per a donar a conèixer la nostra història, amb l'objectiu de que la seva tragèdia forme part de la nostra memòria i que mai més ens tornem a veure amb una barbaritat similar. Gràcies a tots. A partir d'ara, els familiars i tots aquells que ho desitgen podran recordar ací els seus i tindran un lloc on portar-los flors. Nosaltres deixarem avui als peus del memorial les nostres primeres 68 roses, mentre escoltem el cant dels ocells. A continuació, gaudirem de la música que ens oferirà la Maria, acompanyada a la guitarra per Germà Borràs. Dos músics d'Oliva que, amb les seues cançons d'abans i d'ara, ens ajuden a il·lustrar la idea que per a avançar cal recordar. Moltes gràcies a totes i a tots per haver volgut ser protagonistes d'una diada tan especial i per fer possible l'existència d'un nou espai de memòria i convivència democràtiques. Moltes gràcies. Si se te parlava de bon matí
estirem tu.